El 10 de setembre de 2008, la Comissió Municipalista, integrada per la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis i Comarques, va lliurar una declaració sobre finançament local al Palau de la Generalitat de Catalunya. L'acte, que va comptar amb més de 300 electes, va ser presidit pel president de la Generalitat, José Montilla. Durant l'acte, al que també hi van assistir diputats i representants del govern i les diputacions, es va llegir públicament la declaració. En el manifest municipalista es reclama, 30 anys després de la constitució dels primers ajuntaments democràtics, un nou model de finançament. Durant l'acte, a més dels presidents d'ambdues entitats, va intervenir un alcalde en representació de cada força política. Per al municipalisme català, els avenços socials d'aquests 30 anys i la seva plasmació estatutària no han obtingut el mateix reconeixement financer. Els ajuntaments suporten una situació financera que els ofega i limita els serveis que poden oferir als ciutadans i ciutadanes dels municipis que representen. Es va posar de manifest que aquesta insuficiència financera s'ha generat per la falta de reconeixement real del paper fonamental de les entitats locals en la provisió pública de serveis en l'actual estat del benestar. Per tot això, es va demanar el suport del govern. El president Montilla va mostrar-se obert a les reclamacions dels municipis i obert a col·laborar en la negociació.